L'any passat ja vàrem estar a la mateixa situació, vàrem estar 3 mesos sense cobrar, però l'empresa llavors ho va solucionar i ens vàrem pagar. Però ara tornem a estar igual. Fa 3 mesos que no cobrem, és clar, n'hi ha famílies que tots ho necessitem i estem esperant que el jutge dicti la determinació, aviam si anem al carrer o no. Han de venir els administradors judicials, que ja fa 4 setmanes que es varen presentar els papers. Fa 3 mesos que no cobrem i més d'un mes que no podem treballar. Estem aquí a l'empresa des de les 6 del matí donant voltes, jugant al parxís i fent coses que no venen a compte. Encara no tenim cap notificació del jutjat, estem a l'espera. Diuen que és imminent, però encara no ens han dit res. És clar, estem en dubte si comprarà una altra empresa o no. Això és de molt mal fer, perquè no sabem què ens trobarem quan surtin per aquesta porta, si tardarà gaire o no. Ai, de jo, no, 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 no,